Hola a tots, benvinguts a la presentació sobre l'article Frauda, traçant la silueta de la cara de camuflatge, oferta per la Stanford Scholars Initiative. Aquest article parla de detectar activitats fraudulentes realitzades a internet utilitzant mètodes basats en grafs. Ara anem a repassar els problemes amb què ens enfrontem en la detecció de casos de frau. Ser part d'una societat cada vegada més connectada i basada progressivament en aquestes connexions ens fa més exposats a aquests estafadors que pretenen influir en la imatge, credibilitat i resultats d'empreses o persones. Avui en dia, seguidors falsos poden causar danys irreparables a una marca. Entenguem els desafiaments a què ens enfrontem per resoldre aquest problema. La dificultat general en la detecció del frau es deu als factors que es presenten al diagrama. Cada graf, seguiment seguidor o producte recomanació té certa densitat d'interconnexió. El camuflatge es produeix quan s'entreguen enllaços falsos per augmentar aquesta densitat i fer que les comptes afegides semblin idèntiques. El camuflatge s'utilitza per simular l'activitat real dels comptes falsos. Amb atac ens referim a un enfocament per detectar fraus i amb contraatac l'intent d'evitar-ho. El camuflatge s'utilitza per simular l'activitat real dels comptes falsos. Amb atac ens referim a un enfocament per detectar fraus i amb contraatac l'intent d'evitar-ho. Per detectar el frau, els algoritmes necessiten detectar densitats anormals, ser resistents al camuflatge i, finalment, proporcionar un límit superior a la complexitat pel que fa al temps de càlcul. Fem una ullada a quins tipus de preguntes necessiten ser respostes. Les preguntes que tractem d'abordar giren al voltant d'algunes idees clau pel que fa a la detecció del frau, l'enfocament adoptat i el temps límit a l'escalabilitat. Busquem respondre al què i al com pel que fa a la detecció i quantificació del frau digital, així com l'eficiència de l'algoritme de detecció. Fem una ullada a l'algoritme utilitzat en el desenvolupament de frauda. Les persones que compren seguidors o ressenyes falses tenen moltes connexions entre ells i els comptes fraudulents connectats. Una revisió donada per un usuari a un determinat producte estableix una connexió a un vèrtex entre ells. Diguem que tenim un graf bipartit amb vores E i vèrtex B baixa, on un conjunt dels són els usuaris i l'altre conjunt són els objectes. Frauda té una mètrica de densitat resistent al camuflatge que ajuda a detectar nodes sospitosos i regions inesperadament denses, com un producte amb crítiques d'usuari excepcionalment altes. En triar una estructura de dades apropiada, l'algoritme s'executa amb una complexitat de temps gairebé lineal. La classe de mètriques definida per Frauda permet un límit superior teòric al frau detectable i, a més, resistència al camuflatge. Ara anem a examinar com els autors van dur a terme els seus experiments. El mètode proposa una mètrica de densitat GDS definida com es mostra la fórmula. La funció G té una bona forma matemàtica perquè només depèn de la unió d'usuaris i d'objectes elegits. El comportament correcte de la mètrica es basa en la funció de sospita. Les propietats s'exploten al llarg de tot l'algoritme. El principal avantatge d'aquesta mètrica és que és escalable, robusta respecte a camuflatge i té una garantia teòrica de límit superior demostrable sobre el frau detectable. Aquestes propietats positives aconsegueixen prenent molta cura en definir la mètrica. L'algoritme Frauda es va provar tant en dades sintètics com reals. L'algoritme Frauda es va provar tant en dades sintètics com reals.
L'algoritme Frauder es va provar tant en dades sintètics com reals. En un graf de Twitter amb 41.7 milions d'usuaris i 1.47 milers de milions de segueix-a, Frauder va detectar un dens subgraf de mida 4.031x4.313 seguidors. Va utilitzar mostres d'aquest conjunt per a la verificació experimental per la seva eficiència. Frauder supera els seus competidors en un nombre de grans conjunts de dades, incloent Amazon, TripAdvisor, Opinion i Wikivote. Passem als resultats d'aquests experiments. Els principals resultats de la investigació són els següents: resistència a camuflatge, eficàcia i límit superior teòric. Repassem les preguntes basades en les nostres troballes. Repassem les preguntes basades en les nostres troballes. Ara resumim la nostra anàlisi. L'algoritme Frauder té tres facetes clau, com podem veure a la imatge. Amb això arribem al final d'aquesta presentació. Esperem que cap defraudador estigui veient i, si vostè ho és, esperem que vostè entengui que el camuflatge ja no funciona.